Situem-nos, imaginem-nos que estem a la presentació del llibre. Què podem dir d'aquest llibre d'en Victorino? Doncs la primera cosa que he de dir, que malgrat la meva... el meu prejudici intel·lectual, el llibre m'ha agradat molt. I crec que el puc felicitar de tot cor. M'ha copsat la intuïció que jo volia dir. I en aquest sentit el felicito. Què creu que té de bo l'explicació que fa en Victorino del seu concepte de Trinitat? Home, s'explica millor que jo. Que jo ja... Això no és un gran piropo, però vaja, millor que jo sí. I per què creu que és important o com... Crec que és clar, com que jo crec que la Trinitat, crec que ja està bé dels monoteïsmes. Els monoteïsmes ens han portat a les guerres. Els monoteïsmes són intolerants. Els monoteïsmes, tot el que pugui dir contra el monoteïsme és poc. Però, com que som encara judeocristians, que jo m'hi nego, jo no soc jueu, el respecto molt als jueus, l'estimo molt, crec que són la raça més intel·ligent del món, però no és l'única. I jo em sento tan indi que no em puc sentir més. I sento que la raça, o no el filó indi em pertany tant com el filó cristià. I per això quan l'expressió judeocristianismo no em convenç gens. A Crist el van condemnar amb raó els jueus. Crist era un mal jueu. I els jueus eren uns bons jueus. I el van condemnar no perquè era perillós, era un bon home, parlant humanament, sinó perquè, per raons de consciència, el van condemnar. Perquè era un mal jueu, perquè no creia en els dogmes fonamentals del judaïsme. I ara volem fer una simbiosi que la història que hem absolutitzat. Això ja és el meu problema, més filosòfics. Però vaja. Endavant. El cristianisme no és purament històric. La successió històrica de la qual se'ns parla, se'n diu, és un accident. Jo sóc tant una cosa com l'altra. I m'hi sento. I em sento tu. I això és la universalitat del cristianisme. Com ho dic, em sembla, al començament d'algun lloc, el meu pare era verdament hindú. I com a bon hindú era tolerant. I com a bon tolerant deixava fer. La meva mare era catòlica i jo vaig créixer aquí, al començament, dins de la tradició catòlica, apostòlica i romana. Tenim tot. I molt romana. I Opus Dei, si voleu, eh? O sigui que no puc dir més. I mica en mica, sobretot quan vaig anar a l'Índia, em vaig anar alliberant, sense renunciar a res del que havia cregut i continuo creient. La fe no és una ideologia, és quelcom, és un do de Déu, és una cosa diferent. La fe no es pot expressar amb conceptes, és una experiència. S'ha de viure, no? I s'ha de viure. I si no la vius, doncs mira, jo comprenc perfectament tots aquests que por la gràcia de Dios son ateos, els comprenc perfectament. És que jo també ho seria. Si no, jo no hagués descobert el nucli místic del cristianisme, m'hagués passat a la seva banda, escolti. És que l'Església ens dona, perdona que ho digui així, l'Església ens dona un mal exemple. I l'Evangeli ho confirma. Senyor Pàniker, tornant a la presentació, potser dir alguna referència a les persones que acompanyaran en Victorino a la presentació del llibre. Teníem a Meloni. El Javier Meloni el conec força i el respecto. I és amic. I és una mica místic, també, si voleu. I això el salva, per dir-ho així. Perquè l'ambient on està no és precisament l'ambient millor. Però s'ha anat fent ell mateix. I per això, en aquest sentit,
coincido amb ell. Ens hem fet... Hem recabat la nostra llibertat. Lentament. Que la llibertat és el do més gran de Déu. Hi ha una... Jo m'agrada sempre explicar les coses així amb una petita historieta. Una comissió americana, que són els que es poden pagar el viatge fins al cel, van al cel a veure el seu pare. I li van explicar tot aquest desastre que passa en aquest món. I el seu pare els va dir, jo d'això va conèixer l'anglès. Ara els americans em sembla que ho he entès més o menys una mica. Si ho he entès bé, tot això no serà de... Doncs no ho feu. Doncs no ho feu, que us obliga a fer-ho. És que la llibertat és el gran do de Déu. Déu és llibertat. A vegades fem teologies amb coses d'aquestes, amb conceptes. El concepte només val allà on ha estat concebut. El concepte restreu. Jo, que sóc un filòsof, i he fet la diferència entre concepte i símbol. El símbol no és unívoc. Si per Déu el símbol és la pàtria, si jo cremo un tros de paper, o un tros de fusta, o un tros de pany, faig un crim. Si per mi el símbol és un tros de paper, allò és un tros de paper. Allò no és res, no? Allò no és res. O sigui, no podem objectivar les coses com si fossin ja intocables. Tot és relació, començant per la Trinitat. La Trinitat és relació. Déu no és... Els ateus intel·ligents són molt amics meus, perquè estem d'acord completament. Déu no és relació. És, i en aquesta relació hi estem nosaltres. Per què la gent no creu en Déu? Perquè no creuen en ells mateixos. Si creguéssim en nosaltres mateixos, creuríem en Déu. Com que no creiem en la nostra dignitat, no ens creiem fills de Déu, com diu la tradició. Però, senyor Pancart, Déu és Trinitat. I és relació. Déu és relació. I en aquesta relació hi estem nosaltres. No fem... No fem... Figir la Trinitat com una cosa ja... Pam! La Trinitat no és monoteisme. Que és aquesta relació que es descriu al llibre, el subtítol, Dios, Hombre, Mundo, no? Dios, Hombre, Mundo, que és el que jo en dic cosmoteàndric. En el sentit que d'això, d'aquesta relacionalitat completa, total. I això em sembla que és el que ha acabat en Victorino. En Victorino Pérez ha agafat aquesta relació del que jo en dic, del que se'n diu, no jo, del que se'n diu Trinitat, per explicar una mica millor el que 20 segles de monoteisme cristià ho han monopolitzat. Mirant una mica la història, per què el monoteisme va a guanyar? Escolti, pensa Constantí, pensa l'Imperi Romà, pensi el Papa, tot és monoteisme. I ens hem de lliurar tot això. La Trinitat és aquesta liberalitat total, aquesta llibertat, la dels fills de Déu. Ens costa la llibertat. Ens costa molt la llibertat, perquè ens torna la pilota. Volem fer a Déu responsable i els ateus són els primers. Com Déu pot permetre això, escolti? Com podem nosaltres permetre? Som tots corresponsables de la situació del món. I amb això no ens en donem massa compte. I això és la Trinitat, la relacionalitat de tots entre tots.